Molt bé, doncs començarem. Primer de tot, presentarem el conferenciant, encara que estic segur que molts ja el coneixeu, però val la pena fer algunes notes per indicar com ha sigut la seva carrera i quines són les seves ambicions i com s'han anat desenvolupant aquestes ambicions. En Manel Esteller és de Sant Boi de Llobregat i que es va graduar en la Facultat de Medicina de la Universitat de Barcelona i va tenir també el doctorat especialitzat en genètica molecular del carcinoma d'endometri. Això era en l'any 1996. Va ser investigació convidat, és a dir, va iniciar un camí, diríem, internacional com a convidat a la Facultat de Ciències Biològiques i Mèdiques de la Universitat de Sant Andrews, que ara s'ha fet coneguda per motius diversos, no? On va centrar la seva recerca en l'estudi genètica molecular del càncer de mama hereditari. Posteriorment, de l'any 97 al 2001, va ser investigador postdoctoral i investigador associat a la Facultat de Medicina de la Universitat Johns Hopkins de Baltimore, on va estudiar la metilació de l'ADN i la seva relació amb el càncer. Els seus resultats han estat decisius per establir que la hipermetilació de gens supressors de tumors és un segell característic de tumors humans. Des de l'octubre del 2001 a setembre del 2008, Manel Esteller ha liderat el Laboratori d'Epigenètica del Càncer del CNIO. El CNIO és el Centre Nacional d'Investigacions Oncològiques. Durant aquest temps s'ha dedicat a la investigació de les alteracions de la metilació de l'ADN, les modificacions de les histones i la cromatina i la seva contribució en el càncer en humans. Des de 2008, el doctor Esteller és director del programa d'Epigenètica i Biologia de Càncer de l'Institut d'Investigacions Biomèdiques de Bellvitge. La seva recerca se centra en l'establiment de mapes epigenòmics de cèl·lules normals i transformades, l'estudi de modificacions epigenètiques i dels ARNs no codificats, així com en el desenvolupament de nous medicaments epigenètics per tractar el càncer. Actualment també és director de l'Institut Josep Carreras a Badalona. L'institut és aquell que s'anomena Josep Carreras Leukemic Research Institute. És autor de més de 460 manuscrits originals en l'àmbit de les ciències biomèdiques i és membre de nombroses societats científiques internacionals. És membre d'editorials i crític de diverses revistes i entitats patrocinadores. El doctor Esteller és també un editor associat de les revistes, famoses revistes, Cancer Research, The Lancet Oncology and Carcinogenesi, redactor en cap d'Epigenètic i assessor de Human Epigenome Project, membre associat de l'Epigenome Network of Excellence i president de la Societat d'Epigenètica. Ha rebut també nombrosos reconeixements, premis, incloent el primer premi en investigació bàsica de la Universitat Johns Hopkins, el premi al millor investigador de l'Associació Europea per a la Investigació del Càncer, el premi Carcinogenesis Oxford de la Universitat d'Oxford, el premi a la investigació biomèdica Francisco Cobos, el premi Swiss Bridge, etc. No sé si saltar-me en algun ja, el premi Carmen Isabel Ochoa de recerca molecular, el premi Nacional de Genètica i el premi també Jaume I. La importància de la seva contribució i el que pot ser especialment important per tots nosaltres i pel nostre país és aquesta dedicació a un aspecte que és de gran importància i ha esdevingut de gran importància pels que ho han detectat,
que és les modificacions del DNA i la traducció que té això. Això és el que s'anomena epigenètica. Per mi és una cosa relativament nova, una mica lligada a l'edat de l'investigador del que estic comentant, però ell mateix en un article o en algun document parla de que el 1939 ja hi va haver alguna observació en la direcció aquesta, de la modificació del missatge genètic en el DNA, per una modificació que era posterior, diríem, a el que eren les reproduccions cel·lulars. Això, naturalment, pels biòlegs, però especialment pels biòlegs moleculars i especialment pels dedicats a aspectes, diríem, de la medicina o de la patologia, etc., és un tema, jo crec, central, d'una gran importància i d'una gran transcendència i que l'anirà tenint cada vegada més. Bé, doncs la conferència d'avui d'aquest investigador és epigenètica i envelliment. Aquesta conferència és la que ell desenvoluparà i jo us dic de que l'escrit d'aquesta conferència la tindrem al final de la conferència a les taules d'allà baix perquè tothom pugui tenir un recordatori fiable i objectiu del que s'ha dit. Molt bé, i amb això doncs dono la paraula al doctor Esteller. Bona tarda a tots. Primer de tot, agrair l'oportunitat de presentar una mica la nostra recerca. Tinc el permís de la doctora Montserrat Aguadé per fer una mica de presentació, una mica per lliure, disculpareu, tenint en compte que és dilluns, farem una mica de diapositives que explicarem una mica la recerca que hem fet al laboratori en els darrers anys. I aquesta recerca està continuant des d'ara, des d'aquest maig passat, al campus de Badalona, a l'Institut Josep Carreras d'Investigació contra la Leucèmia. Voldria començar amb aquesta diapositiva. Aquesta diapositiva vol dir el següent. Cada cèl·lula de l'organisme té el mateix ADN, ja sigui una neurona o un linfòcit o una cèl·lula de l'estómac. El seu ADN és el mateix, però fan coses molt diferents. Una cèl·lula de la retina ha de ser capaç d'interpretar un fotó. El fotó transmet aquesta informació al cervell. Una cèl·lula del budell ha de ser capaç d'absorbir nutrients. I això ho fan partint del mateix ADN. Per tant, hi havia alguna cosa que regula aquest ADN. Aquesta cosa que regula l'ADN i que dona sentit, activitat a cada cèl·lula, a cada teixit, és el que anomenem epigenètica. La regulació del genoma que va més enllà de la seqüència de l'ADN. Això es transmet d'una cèl·lula a l'altra i es transmet de pares a fills, en mitosis i en meiosis. L'epigenètica té unes marques que la defineixen. Si imaginem que la genètica és un abecedari, l'epigenètica seria l'ortografia i la gramàtica. Té uns accents, unes cursives i uns parèntesis. A nivell químic, el més conegut, la marca epigenètica més senzilla potser, és la metilació de l'ADN, que vol dir que en comptes de tenir l'ADN són As, Ts, Cs i Gs en humans, doncs vol dir que en humans, a més d'aquestes, la C, la citosina, pot ser una metilcitosina. I això que sembla una tonteria, doncs afegir a una C un grup químic metil, en realitat el que fa és reprimir el genoma que està per sota d'aquesta citosina. Aquell gen no està activat. I viceversa, si no tenim la citosina metilada, potser pot activar-se. Hi ha altres marques, com les histones. Les histones són, de forma senzilla, unes boles de proteïna que l'ADN s'enrotlla com el que fan els gats, no? el fil dels gats que donen voltes al voltant, o com un collar de perles, també ho podeu imaginar-ho. I això ho fa perquè l'ADN de cada cèl·lula mesura 2 metres i ha de cabre una cèl·lula extremadament petita. Per tant, ha d'estar altament compactat. Però no pots agafar-lo i xafar-lo a una neurona i xafar-lo en el cor, sinó que has d'aixafar-lo, compactar-lo d'una forma altament específica, que una neurona permeti expressar uns gens i el cor uns altres, altament específic. Evidentment, tot això, en totes les malalties, s'altera. Hi ha aquesta pèrdua d'identitat cel·lular deguda als canvis epigenètics.
La identitat cel·lular és molt important per donar identitat a les cèl·lules. I aquí tenim diferents exemples. Quan a partir d'una cèl·lula mare com aquella fem un teixit, l'ADN no canvia, la seqüència no canvia, el que canvia són els patrons epigenètics. I quan a partir d'un teixit diferenciat som capaços de reprogramar-lo i fer una cèl·lula mare, no estem canviant mai l'ADN, estem canviant l'activitat de l'ADN, estem canviant les marques epigenètiques. Fins i tot amb una cosa relativament nova, descrita, que si la transdiferenciació és una cèl·lula altament diferenciada que va a una altra cèl·lula diferenciada sense passar per cèl·lula mare. Això passa, per exemple, davant la pressió de la quimioteràpia. Imagineu-vos una cèl·lula d'una leucèmia linfoblàstica aguda que es converteix en una leucèmia mieloide aguda, d'acord? Doncs hi ha canvis epigenètics. I ara estava felicitant el noi, Alberto Bueno, que precisament ara ha descobert aquest canvi de transdiferenciació. Per tant, és molt important a la identitat de les cèl·lules i la identitat dels organismes. Doncs també ho és. Aquí tenim un ratolí especial que de forma saludable és una soca de ratolí agouti, de forma saludable és marrón, però si li dones a la dieta massa folat, que és el típic de les embarassades, li dones un excés de folat, el folat és el donant universal alimentari del grup metil. El que estàs fent és induint massa metilació en aquest animal. I això el que fa és tornar-lo de marrón a groc. No sols és groc, sinó que té diabetes de tipus 2 i desenvolupa també una tendència a tenir càncer. I aquest ratolí groc ara té fills, una camada de ratolins grocs també. Perquè ratolins grocs, si tu li treus el folat de la dieta, ara es tornen marrons una altra vegada. Imagineu-vos que quelcom que ha separat tant els humans com el color de la pell, amb aquest animal simplement té a veure amb la dieta, hi ha un factor que canvia el color de la pell i de forma heredada, en aquest cas. En humans tenim uns humans molt especials que es diuen els bessons monocigòtics, que venen del mateix cigot. Aquests tenen el mateix ADN, però tots coneixem bessons d'aquests i una va ser més prim, l'altra més obès, un més tímid, l'altra més que li agrada més sortir. I això no pot ser degut a l'ADN, perquè l'ADN és idèntic en dos. Ha de ser una altra cosa. Doncs el que hem trobat nosaltres fa anys és que hi ha diferències epigenètiques entre ells que contribueixen a les diferències d'aquests bessons. I nosaltres, que no tenim bessons, o no tenim un idèntic a nosaltres que menjant folat es transformi de color groc o marrón, per què som diferents? Aquestes sales són diferents perquè tenim un ADN una mica diferent, una miqueta, es diu polimòrfic, variable. Però a part d'això, tenim una epigenètica polimòrfica, variable, que ve del pare i de la mare, l'ADN del pare i de la mare, i és polimòrfica. I, per exemple, aquest va ser el primer estudi on vam demostrar que els humans tenim diferències polimòrfiques de la metilació de l'ADN. Tenim una variació que ens permet adaptar-nos evolutivament. Si fóssim tots iguals, com a espècie, no haguéssim durat res. Hem de ser heterogenis i variats per tenir la capacitat d'adaptar-nos al medi, també de forma epigenètica. A vegades hi ha variants epigenètiques que hereden del pare i la mare, que tenen associada una tendència a tenir malalties. Per exemple, si hereden aquestes variants, això és l'ADN, variants epigenètiques, tens més risc de tenir o càncer de cervell, de mama, colon, etc. I aquí teniu un exemple portat a l'extrem, que és el càncer de colon. Si tu neixes amb aquesta variant, tens 3 vegades més risc de tenir càncer de colon que la persona que no el té. No és tan fort com l'herència, imaginem-nos de l'herència d'Angelina Jolie, una herència forta, herència de 80%, però és una herència prou forta. Tens 3-4 vegades més que si no ho tens. A part d'això, la gent que estudiava la genètica va començar també a creure's més l'epigenètica perquè es va descobrir que molts d'aquests gens epigenètics estaven mutats en patologia humana, entre ells càncer. Aquests gens epigenètics són els gens que afegeixen o treuen els grups químics metil, acetil, la fosforilació, ubiquitinació, citrulació, moltes modificacions químiques. Són DNA metiltransferases, histon acetiltransferases, etc. Estan mutats en càncer, en molts càncers. Aquí nosaltres, per exemple, el que vam trobar és que amb la leucèmia mieloide aguda, les mutacions d'aquest gen, la DNA metiltransferase 3A, s'associaven a la hipometilació d'un oncogen, que és l'oncogen MEIS1, que és un gen que indueix o participa en la formació de la leucèmia mieloide aguda.
La part bona de l'epigenètica és que és més dinàmica. Aleshores, pots pensar en fàrmacs que siguin capaços de retornar l'epigenètica errònia a una més saludable. Són els fàrmacs epigenètics, que són fàrmacs que actuen a nivell de diferents nivells inhibint aquests enzims. I en el laboratori, durant molts anys, han anat desenvolupant de forma preclínica aquests fàrmacs i alguns d'ells han arribat a ser usats clínicament, per sort. Avui en dia, els que tenim fàrmacs clínics que estan aprovats pels seus pacients en tot el món són 7 fàrmacs epigenètics. Són 5 inhibidors de la histona D-acetilases i 2 inhibidors de la metilació de l'ADN. Però tots aquests són fàrmacs que estan provant-se en diferents estadiatges de desenvolupament i poden ser usats segurament contra determinades malalties. Com he dit, l'aprovació clínica s'ha produït amb leucèmia, linfoma. Aquest va ser un dels primers pacients amb síndrome mielodisplàsic, tractat amb un inhibidor de la metilació de l'ADN i també afecta el tractament a linfoma cutani, síndrome de Sézary. Això podem pensar que aquesta persona té psoriasis, no psoriasis, aquesta persona té un linfoma cutani en aquest cas, i són pacients que, veieu, responen molt bé a la teràpia amb aquests fàrmacs. Contínuament anem desenvolupant nous fàrmacs. Aquest és un fàrmac que ja hem fet ja directament amb l'Institut Josep Carreras, amb el grup del Tomàs Navarro i el Miguel Ángel Piris a Madrid. El que vam trobar és un inhibidor d'una histona D-acetilasa que vam trobar que era altament efectiu per tractar el linfoma del mantell, un linfoma per al qual no hi ha un tractament específic suficientment bo. I la part bona és que ja està dissenyant-se un assaig clínic en pacients reals amb aquest descobriment que vam fer el 2018, l'any passat, i ja hi ha un assaig clínic que és molt més complicat que fer un estudi al laboratori intentant desenvolupar aquest fàrmac. Però potser la part més coneguda de l'epigenètica en càncer és que és una forma d'eliminar gens anticàncer. És una forma de suprimir l'activitat dels gens supressors de càncer. I això ho fan perquè la metilació, aquests globus vermells, el que fa és inactivar els gens protectors. Com un senyal de tràfic, senyal d'estop. Es posa al mig, visió és vermella, com un senyal de tràfic d'estop, i el que fa és bloquejar l'expressió d'aquests gens supressors de càncer. I els gens inactivats d'aquesta forma són molts. Hi ha el que es diuen les vies del càncer, la mort celular, la immortalitat, la capacitat d'escapar-se d'allò on està. Totes aquestes vies poden estar alterades de forma epigenètica. Per posar un exemple, aquest gen que es diu THBS1 és la trombospondina. Això és un inhibidor d'angiogènesis. Bloqueja l'angiogènesis. Què fa el càncer? El càncer bloqueja el bloquejador d'angiogènesis i aleshores el tumor té vasos sanguinis i es pot alimentar millor. El tumor creix tant que contínuament ha de crear vasos sanguinis per alimentar-se. I de la mateixa forma s'aprofiten la resta de gens en càncer. Dir-vos que no entrarem en detalls, això són descobertes diferents del laboratori. A part dels gens clàssics, aquesta regulació directa del gen, com l'ADN té 2 metres, a vegades la regulació d'un gen es produeix per una seqüència que està molt lluny d'aquest fragment. És degut a que l'ADN no és lineal, perquè si no seríem com un eriçó de mar nosaltres. Cada cèl·lula seria com un eriçó, sinó que l'ADN té una estructura tridimensional i hi ha fragments de l'ADN molt allunyats en un cromosoma que en realitat estan tocant-se, és com una fulla de paper, estan tocant-se una amb l'altra. I la metilació d'aquest gen regula aquest gen aquí, malgrat que en línia recta està molt lluny. I això són exemples d'aquestes regions reguladores a distància que hem trobat alterades en càncer humà per mecanismes epigenètics. Unes típiques són les regions enhancers. Us he parlat una mica del genoma, les mutacions en epigenètics, l'epigenoma, la metilació de l'ADN, per exemple, però els diferents substractes de la vida, químics o bioquímics, són diversos. Hi ha el transcriptoma, que és com es produeix a partir de l'ADN, l'ARN. Després hi ha una cosa encara més rara, que parlaré després, l'epitranscriptoma, i després les proteïnes. Jo sempre dic que quan ens mirem nosaltres, ens mirem la proteïna, bàsicament, i una mica de greix. Però bàsicament ens mirem la proteïna, nosaltres. I tot això s'altera en càncer. Si, per exemple, sabem des de fa anys que el proteoma del càncer està alterat. No sol la quantitat de proteïnes, sinó el tipus de proteïnes que una cèl·lula cancerosa té comparada amb una cèl·lula sana. I això pot ser degut a moltíssimes causes, però també degut a alteracions epigenètiques. I aquí us mostro una via que la cèl·lula usa per controlar la quantitat de proteïnes que té.
És una via de degradació proteica. És la via, una via de degradació proteica associada al reticle endoplasmàtic, la via ERAT. En cèl·lula sana hi ha un equilibri entre les proteïnes que sintetitzes i les que degrades. Què passa en càncer? Això s'altera. Per exemple, vam trobar que la Derlina 3, que és un gen clau que indueix la degradació proteica, donant tumors que la metilen, per tant no l'expressen, i es bloqueja la degradació proteica. És una forma que hi hagi molta proteïna. Imaginem que hi hagi molt l'oncogen. Doncs no degrades l'oncogen. La proteïna està fent la seva funció més temps. Si mirem a l'altra banda, tenim un altre gen aquí que el que fa és BIP, que és un bloquejador de degradació. Doncs hi ha alguns tumors que el que fan és bloquejar el bloquejador de degradació. Per tant, el que està induint-se és més degradació proteica. I qui degrades? El gen supressor de càncer. El gen que ens hauria de protegir el degrades. Per tant, la cèl·lula tumoral, per una evolució i selecció, va seleccionant els mecanismes que li permeten sobreviure i adaptar-se. Això era la proteïna. Si tornem un moment al DNA, el DNA dels humans és bastant rígid comparat amb el DNA d'altres espècies. En humans, la modificació que hi ha al DNA, bàsicament, com he dit, és la 5-metilcitosina. Hi ha una mica de 5-hidroximetilcitosina, una mica, al cervell i les cèl·lules mare. Però ja està, no hi ha massa més cosa. En plantes hi ha molta més cosa. Hi ha altres insectes, però en humans tenim això, aquestes modificacions. Però en canvi, hi ha una molècula d'àcid nucleic, que és l'ARN, l'àcid ribonucleic, que està entre el DNA i la proteïna, que es pot modificar per centenars de modificacions. Algunes raríssimes i impronunciables, anem-ho d'aquesta forma. Algunes sols succeeixen amb molècules rares. Imagineu-vos un ARN no codificant molt llarg o a un tRNA concret i sol aquell tRNA que porta, RNA transferència que porta aquell aminoàcid, altament específiques. Però hi ha algunes més comuns, per exemple, a l'ARN es pot metilar, igual que el DNA, a la citosina, però també a l'adenina, i això no ho fa el DNA, això ho fa l'RNA. La uridina, la U, en comptes de ser uridina, pot ser pseudouridina, i això causa també alteracions i canvis al missatger. Són mecanismes fisiològics, tot això serveix per equilibrar quant RNA i proteïna tenim i què fa. Evidentment, tot això s'altera en càncer, i al meu laboratori aquests últims anys s'ha dedicat a identificar també factors d'aquestes modificacions de RNA que estan alterats en càncer humà. Això és el que es diu no l'epigenètica, sinó l'epitranscriptòmica, perquè afecta el transcript, l'ARN. I tots ells segurament estaran alterats en càncer humà per mutacions, per metilació i altres coses. Dir-vos que recentment el que hem trobat potser més interessant és una alteració a l'epitranscriptoma amb el glioblastoma. El glioblastoma és segurament el tumor pitjor que pot tocar. Si toca la rifa, doncs aquest no, aquest sí que no. Aquest i el pàncreas fora, dels pitjors que poden tocar. La supervivència és d'un 10%. 10%. Anem a ser optimistes, anem a pensar que és un 10% a l'any i 3 mesos. I aquest descobriment el que fa és dir, doncs si tens aquest gen tocat, ets el 10%. Identifica els que van bé. És curiós, perquè evidentment normalment estem acostumats a trobar coses que indiquen pitjor pronòstic. Aquest és un factor que indica bon pronòstic, un tumor cerebral avançat que anirà bé, supervivències als 5 anys. Potser d'ell podem aprendre del 90% restant del que està passant aquí, és quelcom que el laboratori està mirant també. Efectes pràctics, hi ha un coneixement derivat de l'epigenètica que pot servir, per exemple, per trobar punts dèbils. És el que es diu la farmacogenètica o farmacoepigenètica, no? Com aquí tenim l'Aquiles, doncs tenia aquest punt dèbil, no? Tenia aquest punt dèbil perquè no el van banyar, el van agafar per aquí, no el van banyar completament al llac, i aleshores la fletxa li va tocar allà, la fletxa de Paris, no? Em sembla, li va tocar justament allà i la va matar. I el que tenim són gens que prediuen respostes a fàrmacs. La metilació d'aquests gens prediu respostes a fàrmac. Aquest camp va ser començat l'any 2000, quan vam descobrir que la inactivació d'un gen en tumor cerebral predia resposta a un fàrmac. I avui la metilació del gen MGMT s'usa en tots els hospitals del món per decidir si un pacient amb tumor cerebral usa una teràpia o una altra, un règim de quimioteràpia o un altre. És un marcador que s'afegeix.
Aquí és un marcador recent que fa dues setmanes, ve aquí el gran míting europeu d'oncologia mèdica, 30.000 persones a Barcelona, que sempre van bé, i es va provar molt l'ús dels que es diuen inhibidors de PARP. Són fàrmacs per tractar el càncer de mama i ovari hereditari. Doncs aquest gen és degut al gen BRCA1. Nosaltres el que hem descobert fa anys també és que no són la mutació que ofereix sensibilitat a aquestes drogues, sinó també la metilació. La metilació d'aquest gen és un biomarcador que diu que una pacient amb càncer de mama i ovari serà sensible a aquests fàrmacs. Això pot ser important perquè la mutació de les famílies hereditàries sola tenen una de cada 100 dones i això ho tenen 10 de cada 100. Per tant, es poden beneficiar moltes més persones del tractament amb aquest fàrmac. Això són les bones notícies. Les males notícies. Males notícies és que els càncers s'adapten. És una evolució a petita escala. S'adapten al que tirem. Per tant, canvien per adaptar-se i ser resistents a la quimioteràpia o a la teràpia. És molt semblant a com ho fan les infeccions. Les infeccions s'adapten als antibiòtics, el mateix. Aquí el càncer s'adapta al que li tires. Per exemple, tumors de mama que són sensibles a aquests fàrmacs, inhibidors de PARP, són sensibles perquè tenen una mutació o tenen metilació. Quan el tumor torna a aparèixer, el tumor ha canviat. Té una altra mutació diferent o estava metilat, està ara desmetilat, hipometilat. S'ha adaptat. Per tant, podem trobar el punt dèbil, però eventualment el tumor troba un escut. Troba una forma de defensar-se del fàrmac. No obstant, sempre hi ha bones notícies. Si troba un escut aquí, se li pot tacar per una altra banda. Sempre és una mica... A mi m'ha d'explicar, com a casa meva feia molt de fred sempre, els hiverns, tenies una manta, te la posaves a dalt, perquè tenies fred al cap, als peus tenies fred. Te posaves els peus, al cap tenies fred. És el mateix. Quan el tumor muta un gen per ser resistent a un fàrmac, descuida una altra banda molecular, una via, on hi haurà un altre fàrmac. Però la quimioresistència és un problema real avui en dia. Tractem prou bé la primera aparició del càncer, però el tumor torna a aparèixer, i quan torna a aparèixer és resistent al primer fàrmac. I ara cada cop queden menys coses a fer. Aquesta és l'única diapositiva lletja que tinc avui, però m'ha de presentar-la perquè és una diapositiva molt gràfica de què està passant. Potser massa gràfica, però és molt real. I aquí tenim un pacient que té melanomes. Cada punt és un melanoma. D'acord? Això és un melanoma. Un altre. Molts melanomes. Tots aquests melanomes tenen una mutació, la mateixa mutació, la mutació a l'oncogen BRAF. I tu li dones un inhibidor de BRAF, que inhibeix aquest BRAF. I la reacció és espectacular, magnífica, excepcional, diria. 15 setmanes. Perfecte. Tothom content, evidentment. 23 setmanes. El tumor torna a aparèixer i torna a aparèixer als mateixos llocs, el tumor. Si mireu el que té el coll aquí, el que té a prop de sobre el melic, és al mateix lloc. A mi m'agrada dir que té la mateixa geografia, però diferent demografia. Geografia perquè apareix al mateix lloc, però diferent demografia perquè no és idèntic. Quan el mires, a nivell celular, molecular, bioquímic, ha canviat. S'ha adaptat a viure amb un fàrmac. Li tens el fàrmac i ni s'entera. Al contrari, li agrada que hi hagi el fàrmac, perquè s'ha adaptat a viure amb ell. L'adaptació. L'adaptació a la quimioteràpia hi ha molts factors genètics i, evidentment, epigenètics. Aquest, per exemple, és un factor que es diu SRBC, que el que vam descobrir que el que fa és conferir resistència a un fàrmac que es diu oxaliplatí, que és el fàrmac d'elecció en el càncer de còlon. I veritablement, ofereix resistència específica a aquest fàrmac. No hi ha res més alterat. Sol és deguda a aquest gen en concret. Nosaltres col·laborem amb molta gent, que són tres investigadores, l'Eva González Suárez, la gent de València, la gent de Girona, Teresa Puig Miquel, l'Anna Lluc, que tenen problemes. Elles són expertes en càncer de mama. Ens pregunten, Manel, podem trobar algun marcador per predir resposta a neoadjuvància, a taxotere o erceptin? Nosaltres estudiem aquests casos i són tres articles de col·laboració que fem on trobem possibles biomarcadors de sensibilitat o resposta a aquests fàrmacs. Aquest m'ho saltaré, si em permeteu. Dir-vos una cosa, que igual que el món està canviant, també està canviant el món de la investigació biomèdica. Cada cop els laboratoris, i segur que hem parlat de vegades, ara sent director cada cop ho penses més, no? Hi ha plans de futur en aquest sentit,
Els laboratoris s'estan canviant, les provetes estan desapareixent i els ordinadors estan agafant el lloc, claríssimament. Per tant, cada cop hi ha més bioinformàtica, hi ha més matemàtics, hi ha més físics, els laboratoris, hi ha gent més informàtics. Per tant, com necessitem tecnologia més potents, necessitem clústers informàtics, i hi ha molta investigació que sol al final algú agafa la proveta, la pipeta. Fins molta estona estan simplement mirant l'ordinador, mirant dades, i creuen dades que a vegades han generat ells, però a vegades han generat altra gent a l'altra banda del món. Això que es diu el data mining, és a dir, la mineria. És com buscar una mina, el mateix, però de forma més sofisticada. Usant data mining, per exemple, nosaltres vam trobar un gen que dona resistència a platí. I tot comença buscant data mining a partir de les dades del National Cancer Institute dels Estats Units, que vam col·laborar. I aquest és un altre que vam fer amb el centre Sanger del Regne Unit, on ells tenien 1.000 tumors que havien tractat amb 1.000 fàrmacs i volien saber si hi havia una relació epigenètica. Doncs vam fer l'epigenoma d'aquests 1.000 tumors i bioinformàticament tu pots veure les relacions entre les coses. L'avantatge, a més, aquesta informació és pública, està depositada a internet. Per tant, des de casa tu pots mirar, qualsevol investigador del món pot mirar si hi ha relació entre el seu gen, el seu fàrmac, el seu tumor, etc. És informació gratuïta i d'accés públic. Coses de la vida real, que evidentment és molt més complexa que el treball de laboratori. A la vida real, una complexitat que tenim, entre altres, és que els tumors d'un pacient no són homogenis, són heterogenis. Hi ha varietat de la composició celular i molecular del mateix. I això els tumors ho usen, en realitat, com he esmentat abans, per seleccionar resistències i creixement. Aquest va ser el primer estudi d'heterogeneïtat epigenètica que s'ha fet mai, que va fer el meu laboratori, on vam trobar que aquest tumor sòlid, en aquest cas el càncer de colon, si agafaves tres parts del tumor, doncs hi havia diferències epigenètiques entre elles. I la part del tumor més rara, la més diferent, era la part del front invasiu, la que està invadint, perquè és la que està parlant amb el teixit normal, i la comunicació és a nivell molecular. Aquesta comunicació que hi ha entre el tumor i el teixit normal. El teixit normal vol parar-lo, el tumor vol créixer. I de tant en tant arriben equilibris, a vegades guanya un, a vegades guanya l'altre. I hi ha una comunicació molecular que està reflectida a nivell epigenètic. Hi ha una altra aplicació d'aquest coneixement que també està aprovada per les autoritats sanitàries, que va vindre una idea que vam tenir fa temps, i és, a veure, si l'epigenètica és tan bona donant identitat, conferint identitat als teixits i les cèl·lules, hi ha una situació clínica que es diu càncer d'origen desconegut. Una persona té una metàstasi, però no saps d'on ve. No saps quin tumor primari l'ha originada. Molt mal pronòstic. Malaltia disseminada i no tens ni idea de què fer. El que vam fer és començar a fer fotos de l'epigenoma, podem imaginar-vos, i aquestes fotos ja donaven pistes de què podia ser el tumor. I el que vam fer recentment, perquè tenim tecnologia més potent, la tecnologia porta el descobriment, el descobriment porta la tecnologia del descobriment, és una cosa que va contínua als laboratoris, per tant és important tenir bona tecnologia sempre. El que hem fet recentment és fer la demostració clínica d'aquestes primeres dades. I avui en dia el que fem és, quan arriba al laboratori un càncer d'origen desconegut, una metàstasi, li fem una foto del seu epigenoma. I aquesta foto la comparem amb els 10.000 casos de càncer, càncer que tenim al laboratori i diem: aquest perfil s'assembla al càncer de pàncreas, s'assembla al càncer de colon, s'assembla al càncer de mama. Pots donar un diagnòstic al metge. Ara el metge sap en què està lidiant, en quin tumor està mirant. No? És una cosa molt senzilla, aquells que heu tingut fills i nens que encara han jugat a això, si recordeu allò que heu d'adivinar un personatge, que li feu bigoti, orelles i tot això, amb peluca, diu, ¿tiene peluca? ¿Tiene bigote? És este, la Maria. No? La Maria en aquest cas no. El que fos el personatge, d'acord? És molt similar. Fas la foto de l'epigenoma del càncer i això ho compares amb la teva col·lecció de 10.000 tumors humans i dius, doncs, per aquest perfil és el perfil del pàncreas, és el perfil del coriocarcinoma, és el perfil del tumor de bufeta. I això té l'aprovació clínica, això ha servit, això és validació, això demostra la complexitat de la vida, evidentment. Aquest pacient és molt interessant, aquest pacient d'aquí, aquí. Aquest és un pacient que fem l'anàlisi, diem que és una metàstasi, evidentment, és el patòleg ja, que és una metàstasi, origen desconegut, li fem el test diu EpiCap, ara el porta Ferrer, aquesta companyia farmacèutica, i nosaltres diem que el diagnòstic és pàncreas, càncer de pàncreas, però tu li fas una imatge d'aquestes, un PET, i és negatiu, no té pàncreas, no té càncer de pàncreas. Tots una mica, com diria americans, disappointed, una mica de tristos.
Però què passa als 2 mesos que té càncer de pàncreas? És a dir, era un tumor tan petit que no es veu a l'imatge, però estava allà. Estava allà i havia donat metàstasis ja. Imagineu-vos. Es diu disseminació precoç o primerenca d'aquests tumors. Per tant, és un bon test, fins i tot aquests casos extrems. També m'agrada aquell cas d'allà perquè és un tumor que arriba a la metàstasis, fem el test, diem càncer de mama. L'oncòleg, es diuen aquests científics, per què? Perquè és un home. Però quan vam tornar aquell home, tenia una mica de ginecomàstia, els pits una miqueta crescudets, i tenia un tumor de mama amagat allà. Aquest tenia un tumor de mama que és positiu per al marcador mamoglobina, que és un marcador específic de tumor de mama. Això és un descobriment que serveix sol per donar un diagnòstic o pot tenir algun impacte en els pacients? Algun avantatge estem donant? Hi ha un avantatge. Aquests pacients tractats en funció del tipus de tumor que tenen, una teràpia específica, viuen més, no es curen. Estem parlant de metàstasis, malaltia disseminada, però estan vivint el doble de temps. Per tant, estem guanyant un temps que pot ser preciós, però per sortir noves teràpies contínuament. Per tant, estem donant una supervivència elevada en aquests casos, superior. I avui forma part de les eines que es fan servir a molts hospitals per al diagnòstic i els tractaments en el càncer d'un jo desconegut. Mencionar-vos un parell de paraules que tinc, si em passo. Dir-vos que la immunoteràpia, evidentment, és un altre gran punt que havíem de fer. La gent del laboratori sempre em deia, Manel, has de fer immunoteràpia, farem alguna cosa. I què farem d'immunoteràpia? La cosa que sabem fer, intentar predir quins pacients respondran a la immunoteràpia i si té un component epigenètic aquesta resposta. A la immunoteràpia el que volem fer és activar les cèl·lules del sistema immune perquè puguin reconèixer el càncer com si fos una infecció, atacar-lo, menjar-s'ho i que desaparegui. Fent algunes fotos de tumors humans, s'ha de fer fotos al laboratori, fer fotos de tumors humans de l'epigenoma, ja vam veure que hi havia alguns tumors, que és de fetge en aquest cas, que tenen un perfil com immune, enriquit en marcadors immune. I vam dir, potser aquest pacient respondrà millor. En càncer de fetge això no serveix perquè no està donant-se immunoteràpia, sinó vam aplicar càncer de pulmó. En càncer de pulmó, el 25% dels pacients responen a immunoteràpia, que és molt perquè abans no responien cap. 25%, però encara tenim un 75% que no respon. Són fàrmacs cars i fàrmacs tòxics a vegades. Per tant, hem de seleccionar qui rep el fàrmac. Què vam fer? Doncs obtenir una firma, una foto. La foto epigenètica es diu la firma Epimmune. Si tu ets Epimmune positif, vol dir que tens un tumor de pulmó que respondrà a la quimioteràpia. I això es pot combinar amb altres marcadors. Per tant, aquest pacient segur que ha de rebre la quimioteràpia i en altres casos podem no donar-la, però aquests segur que han de rebre-la. Dir-vos que això és la supervivència, no entraré en detalls per aquest punt. Dir-vos que això és un resum d'aquesta part, que en el laboratori tenim aquest prisma, ens agrada mirar les coses pel prisma de l'epigenètica, totes les coses que tenim en biologia i medicina, i aquest prisma ens dona, avui en dia hi ha marcadors que permeten predir respostes a fàrmacs. És un petit menú, un petit portfolio dels marcadors que tenim avui en dia per predir respostes a diferents fàrmacs contra diferents tumors humans. Unes paraules breus, tinc 5 minuts, 7 minuts, 5 paraules breus, per parlar una mica fora del càncer. Fora del càncer, com sabeu, hi ha aquestes malalties que es diuen malalties minoritàries o rares. A mi m'interessen perquè afecten nens, i els nens, evidentment, és l'esperança del món, i això és així. Per tant, són malalties incurables i que tenen una gran càrrega, no sols pel nen, sinó per les famílies que les pateixen. Moltes malalties rares o minoritàries, el gen que està mutat, que apareix durant l'embaràs de la mare, el gen que està mutat és un gen epigenètic, una DNA metiltransferasa, una histona acetiltransferasa. I tenen 2 quadres clínics, retras mental o immunodeficiència. Són els quadres típics pels quals defineixen les malalties rares aquestes, d'aquests gens. Un exemple és el síndrome d'ICF. Aquest síndrome tenen mutada la transferasa 3B i aquests nens tenen una immunodeficiència molt severa, agafen qualsevol infecció i en realitat moren als 8-9 anys. En la laboratori vam estudiar exactament quins gens estan alterats en aquests nens. Però potser el síndrome més conegut epigenètic, dels raros, serà el síndrome de Rett. El síndrome de Rett és la segona causa de retras mental en dones. La primera seria la síndrome de Down, els casos greus, i la segona la síndrome de Rett. És en dones perquè els nens ni arriben a néixer, moren durant l'embaràs. Aquestes nenes tenen mutat aquest gen que es diu MCP2.
Què és aquest gen? Aquest gen és un imant. És un imant que s'uneix a l'ADN metilat. Com veu l'ADN metilat, que és per davant, s'uneix com una bola i ajuda a reprimir. I aquestes nenes, ja des de fa molts anys, imagineu-vos, això vam començar molt abans, la meva primera projecte que em van donar diners per investigar, no a nivell personal, sinó per investigar, va ser un síndrome de Rett, perquè vam descobrir fa molts anys, això va ser l'any 2000. Doncs aquestes nenes, aquesta és catalana, l'altra és americana, aquestes nenes, veieu que li falta un punt blanc allà, on posa la B, tenen aquesta mutació i aleshores aquesta proteïna no pot unir-se, perquè està mutada, no pot unir-se a l'ADN metilat, li falta la proteïna. La curació d'aquesta gent sols vindrà si són capaços de treure el gen tocat i ficar el gen bo. Tècniques que es diuen de CRISPR, Cas9 i altres. Però mentrestant hem d'intentar millorar aquests quadres clínics. Per millorar-los el que podem fer és disminuir la sintomatologia. I per disminuir això hem de saber quines vies estan alterades aquestes nenes. I portem anys estudiant-les a nivell epigenètic, transcriptòmic, proteòmic, etc. I fa poc vam trobar que aquestes nenes tenien una espècie d'inflamació i una activació d'una via inflamatòria que es diu NF-kappa-beta, i això és un model de ratolí amb síndrome de Rett, i donant aquest fàrmac, no sols aquest ratolí ara era capaç de caminar, que no poden caminar eventualment, sinó capaç de caminar, no tenia epilèpsia, no tenia apnees, estava prou bé, sinó que després li mires el cervell, aquest ratolí, les neurones s'han tornat a despertar una mica. Sabeu que recordeu la pel·lícula Despertares? Molt similar, estan una mica més, s'han despertat les neurones. Per tant, el que fas bàsicament és intentar compensar tot allò que ha descompensat la mutació d'MTP2. Aquesta diapositiva, jo tinc un particular apreci, és un estudi que vam fer amb en Joe Baker i que demostra l'òrgan que a mi em sembla segurament el més interessant, però mai el vaig estudiar perquè em feia una mica de por, massa complexa, veritablement, i és el cervell. El cervell és un òrgan que a nivell epigenètic canvia molt. I el que vam trobar nosaltres és que del 0 als 16 anys és quan hi ha el màxim nombre de canvis epigenètics. Del 0 als 16. Hi ha molts canvis. L'epigenoma va canviar contínuament. Quin període és aquest? El període de màxim aprenentatge dels humans. És quan aprenem tot o quasi tot. Anar al bany, qui és el pare, qui és l'enemic. Això es menja, això no es menja. Com es camina? Les coses que ens permeten sobreviure. S'aprèn del 0 als 16 anys. I és el període en què hi ha els canvis epigenètics màxims. Per tant, és el període que hi ha una programació, és com un software, un ordinador. Estem establint aquesta programació. Dels 16, 17 fins a 65, més o menys, hi ha una espècie de... Es puja una miqueta, sí? Però hi ha una mica de plató. Va pujant-se una mica. Hi ha una consolidació. Hi ha un aprenentatge, però de consolidació. Mai s'aprèn tant com dels 0 als 17. Hi ha aquesta consolidació. I a partir de 65 hi ha una miqueta de baixada, va baixant, va baixant, va baixant. La baixada pot ser progressiva o pot ser dràstica, com la d'adolescència. Quan és dràstica és la demència. És el que vam veure aquest estudi també. A la demència, si Alzheimer i altres, hi ha una baixada dràstica que torna semblant aquesta. I fixeu-vos els pacients amb demència, què passa? Els pacients amb demència, el que obliden primer és el que han après fa poc, fa molt poc. I el que més s'aguanta és el record d'infància. Per què? Perquè està amagat. Està amagat a la primera part de la gràfica. Està amagat allà dintre. No està amagat als gens, a l'ADN, però sí que està amagat a nivell de l'epigenoma. Per això és l'últim que perda, perquè està el més profund al material celular. Aquesta fase també m'interessa, aquesta fase dels 16 anys, 15, 16, 17 anys, perquè aquí tenim una malaltia típica d'aquesta fase del cervell, que és l'esquizofrènia. L'esquizofrènia debuta quan ets adolescent o postadolescent. I creiem que és un problema del software, d'una programació epigenètica errònia d'aquests nens. No acaben de programar. Al moment final, que has de fer l'últim toc, que has de fer un pastís, que has de ficar l'última cirereta, no acaben de fer-la. D'acord? I no hi ha aquest problema de l'esquizofrènia. Però si anem a l'altra banda, tenen el problema de l'Alzheimer, això és a nivell del còrtex cerebral, en humans i en ratolins. També hem trobat que hi ha alteracions, per exemple, epigenètiques, en gens que tenen a veure amb la proteïna beta-amiloide, és una que s'acumula. Això és el còrtex. I això és l'hipocamp. A l'hipocamp hi ha alteracions epigenètiques de la proteïna tau. La proteïna tau té a veure amb les tautopaties, que són malalties neurològiques, entre elles l'Alzheimer. I també m'agrada aquesta, perquè té a veure amb la clínica. Imagineu-vos que ara entra una persona amb demència a aquesta habitació.
si és demència avançada, no sabem d'on ve. Si la seva demència ve d'un Alzheimer, si ve una demència de cossos de Lewy, una demència cardiovascular, una demència de Parkinson o una demència de Down. De Down podríem saber una mica per fenotip, però no sabríem d'on ve, perquè la clínica és molt similar. I això vol dir que potser tenen alguna cosa comú. I aquí això són aquestes fotos una mica més complexes de l'epigenoma, en aquest cas, que demostren que totes les demències humanes comparteixen uns gens comuns, alterats, totes. És molt similar al càncer. El càncer comparteix uns gens alterats, tots els càncers, des de la leucèmia, el sarcoma, el melanoma. Uns gens comuns. La demència comparteix uns gens comuns alterats. I és molt important perquè recordem que a dia d'avui no tenim cap fàrmac contra la demència, ni un que funcioni. D'acord? Per tant, crec que val la pena invertir en diferents àrees. Dir-vos que quina és l'herència de la demència? Genètica molt poca, 0,5% si arriba, genètica forta, però hi ha una herència epigenètica de la demència, en aquest cas, que és més forta, que té a veure en 3-4 casos hereditaris, que vam trobar deguda a una variant polimòrfica en un gen. I ara sí que jo voldria acabar tornant al títol de la meva prèvia xarra, que es titulava Epigenètica i envelliment, i comentar-vos, a part d'aquesta modificació del cervell que he parlat abans, que un estudi que a mi em sembla prou interessant va ser aquest que vam fer, que vam estudiar nens acabats de néixer, persones de 50 anys i persones de 90 o més anys, pel mateix teixit, per veure quins canvis hi havia en l'epigenoma. I aquests cercles demostren aquests tres, per exemple, tres casos. El cercle interior és un nen acabat de néixer, el cercle de la meitat és una persona de 50 anys, el cercle exterior una persona de més de 90 anys. A mesura que envellim, passem del blau fosc al blau clar. Això no és una cosa bona, això no és com el vi. En aquest cas vol dir que l'ADN es va hipometilant, es va perdent metilació de l'ADN. Això provoca més risc d'infeccions i fragilitat cromosòmica. Els cromosomes es trenquen més fàcilment si estan hipometilats. Hi ha uns quants gens que es metilen. Quins? Els dolents. Els gens supressors del càncer. I per això un dels factors de càncer avui en dia més importants és fer-se vell, perquè a mesura que et vas envellint hi ha més probabilitat no sols d'hipometilar el genoma, d'hipermetilar els gens protectors anticàncer. Dir-vos que això pot arribar a un extrem, i l'extrem són aquests nens. Aquests nens són nens que tenen envelliment prematur, els síndromes progeroides, les progèries. Aquests nens tenen 8, 9, 10 anys. Però si tu els mires, tenen 80, 90, no? Aparentment tenen calvície, tenen arteriosclerosis, tenen càncer, no càncer sarcoma i leucèmia, tenen càncer de pulmó, càncers avançats, càncer d'esòfag, que no els tocaria, veritablement. Aquests nens tenen això perquè neixen amb una mutació que no reparen bé l'ADN, en dues mutacions, d'acord? Quan vam fer la foto d'aquests nens, la foto epigenètica, el seu epigenoma va anar a parar amb l'epigenoma de les persones de 90 anys. Per tant, el seu epigenoma és de 90 anys. No tenen un epigenoma de 9 anys, és de 90. Això es permet deduir que l'epigenètica, l'epigenoma, és un bon marcador de l'edat biològica, segurament d'una persona, l'edat biològica. I això pot ser diferent a l'edat cronològica. Aquests nens, recordem, edat cronològica 9, però edat biològica 90. I això també es pot donar una idea, no? Si recordem quan el pare un dia ens va portar al bosc i ens va ensenyar aquest tronc i ens va dir, mira, això vol dir que aquest arbre té tants anys, d'acord? Doncs avui aquest tipus de fotos que fem a l'epigenoma et donen una idea de l'edat biològica d'una persona. I és interessant, perquè imagineu-vos que vosaltres heu nascut un dia i comptant aquest dia a ara, teniu 70 anys, però si us fan aquest test i us diuen, no, perdona, tu tens 100. Si tens 100, vol dir que la mort és d'aquí mateix. És interessant, això. També pot ser al revés. Al revés, què vol dir? Hem trobat gent de 80 anys, quan li fas a l'epigenoma, doncs tenen 50 anys, aquesta gent. Aparentment, segons aquesta foto d'aquí, tindrien 50 anys, però aquests són gent que arribaran als 90-100. Si no passa res. Són gent que tenen un epigenoma més jove. I en realitat, ara hi ha una idea de desenvolupar un test que dona l'edat biològica. Per això es pot canviar. Un exemple, els fumadors que deixen de fumar són capaços de regressar. Mai tornen completament com eren, però són capaços de tornar uns quants anys endarrere. L'exercici físic moderat és capaç de tornar una mica endarrere. Per tant, hi ha una oportunitat per l'esperança. Acaba aquí. El genoma, molt important, importantíssim, però l'epigenoma, com a mínim, tan important.
agrair a tots els membres del meu grup la seva tasca i a tota la gent que és capaç de fer-nos d'espònsors perquè puguem fer aquests experiments i aquests estudis. Moltes gràcies. Sí, el doctor Foz. El tema del càncer, realment, com vosaltres que veiem imatges de una comparació amb una de molts casos, sí, sí. Sí, sí. Sí, sí. Idealment s'hauria de fer tot. Per exemple, els casos amb tumor sòlid, el que es fa és, el patòleg ha estat incapaç de dir d'on ve. Ha fet tota la immunohistoquímica, és tot, i és incapaç de dir quin tumor que és. I aleshores, molecularment, l'ajuda si dius, mira, és això. És molt similar també al cas de, hi ha moltes leucèmies que a nivell de microscopi no es diferencies, i sol molecularment, eventualment, pots diferenciar-les. Ara estem treballant amb un classificador dels linfomes d'uncertain origin o not otherwise specified, aquest tipus de linfomes, per donar-les un diagnòstic, un classificador de linfomes. Ara estem amb el de linfomes i hem acabat ara el de sarcomes. Sí, doctor Foz. Bueno, en primer lloc, vull felicitar el professor Esteller, que ja sap que l'espero moltíssim. I jo li haig de dir que, malgrat que l'he seguit durant aquests anys, avui he après molt. La qual vol dir molt de la seva capacitat docent i no de la meva habilitat discent. Però jo li volia fer alguna consideració, alguna pregunta. He quedat una mica sorprès de que dintre dels avenços extraordinaris que han representat doncs, els estudis de epigenètica i els estudis relacionats amb la immunitat, i tenia la impressió que hi havia una imatge una mica, un missatge una mica negatiu, en el sentit pessimista, una mica en el sentit de que podem guanyar algunes batalles, però no la guerra. I dic això perquè fa uns anys jo em vaig quedar impressionat amb les primeres notícies que venien d'un company nostre, el doctor Rivers, que estava treballant realment amb el tema de Melanoma i sí, sí. Imatges impressionants, sí, sí. Etcètera. Està canviant, certament, el càncer. Sí. I canviar, que volia dir, doncs que curaria més càncers. I ara em trobo amb el paradoxa, a través de les dades que per recollir, que no curem més càncers a través d'aquestes tècniques, sinó que els millorem. I que els seguim curant a través dels pèndols que hem criticat, agressius, o sigui, ara que s'incorpora amb l'equip doncs, de Carluti, doncs, el doctor Feliu, etc., desitjo molt de sort, Carluti, doncs, evidentment, veiem que amb alguns càncers, amb el linfoma, els linfomes, per exemple, els linfomes se segueixen també, però es curen molts més linfomes que abans, no cal dir de quan s'ha començat sense tenir l'ajuda de tots aquests avenços amb la genètica. O, per exemple, amb el càncer de mama. El càncer de mama, que és un càncer tremendo, però es curen 3 de 4 dones amb el tractament clàssic. Sí, sí. I que jo sàpiga, no intervé factors de curació o de consolidació de curació. Jo voldria saber si és que això no ho entès bé o que les coses són així. És a dir, que sabem més i serà un complement, però no serà un canvi qualitatiu amb el tractament de poder realment erradicar la malaltia. Sí, sí, sí. Jo crec que la idea general és prou certa, la que he expressat. És a dir, el càncer que es cura segur és quan és un tumor molt petit i, per exemple, amb el Papa Nicolau, amb el cribatge ginecològic, el treuen. El càncer que la cirurgia com a tal és capaç de treure'l i encara no hi ha metàstasis enlloc, curat, no? Podem dir curat. Hi ha càncers que responen molt bé a la quimioteràpia clàssica, el càncer de testicle,
gran resposta. Determinades leucèmies, molt, molt bona resposta. Doncs aquests poden dir que estan curats. Hi ha que vigilar el tumor després associat a la teràpia primera que apareixerà potser 20 anys després. El nen tractat, vigilar-lo després 25 anys o 30 anys després, aquest nen. Però hi ha altres tumors que sí que tenen una resistència en la qual teràpies més moleculars s'han d'aplicar. Per exemple, càncer de pulmó. Càncer de pulmó no hi ha hagut avanços en molts, en dècades, fins que es va trobar pues, una mutació, la mutació EGFR. Llavors, aquesta gent van tenir uns mesos més, que abans la gent, la supervivència la mesurava quasi setmanes, una setmana més, dues setmanes més. Doncs ara tenien uns mesos més. I ara la immunoteràpia està donant-te un parell d'anys més. D'acord? Està augmentant d'aquesta forma. Per tant, és una gran... Estan pels oncòlegs que es conformaven en dues setmanes més, ara veure anys més, per ells és un gran canvi. El mateix amb el melanoma, per exemple, que fa el Toni Ribas. És un gran canvi perquè el melanoma també és molt agressiu, però per això sol un 40% dels melanomes responen a la immunoteràpia. Per tant, la idea és intentar, com a mínim, guanyar el màxim de temps possible a la teràpia molecular. Guanyar. Algunes leucèmies, alguns sarcomes sí que seran, es curaran més. I potser s'ha degut també a que són tumors una mica més nets. Què vol dir més nets? Que les acumulacions que tenen les lesions no són tantes com, per exemple, el pulmó del fumador. El pulmó del fumador, el càncer de pulmó del fumador, té de tot aquest tumor. Per tant, has de tocar moltes més vies. En canvi, el càncer de testicle amb una persona, amb un home de 25 anys, és prou net. El que hi ha dintre és poca cosa. Podem dir, el matarà si no fem alguna cosa, però és poca cosa. Una leucèmia pot ser poca cosa. Simplement hem de trobar el factor. En aquest cas, o la teràpia, quimioteràpia o teràpia molecular dirigida. Però en casos de leucèmia promielocítica aguda, que són famosos, coneguts, és una lesió que són capaços de tractar. També la translocació BCR a BCR-ABL, la persona de Filadèlfia, també és una altra que també hi ha un tractament específic. Per tant, sí, els tractaments moleculars estan fent una diferència i moltes vegades simplement cronificant la malaltia. Aviam, una, perdona, és que hi havia una altra paraula de la... Hola, Manel. Jo em volia referir a la penúltima diapositiva, aquesta on es veia l'iceberg, en un costat sí. La genòmica i l'altre l'epigenoma, perquè moltes vegades precisament s'ha presentat l'epigenoma o l'epigenètica com quasi oposat a genètica. Sí. I llavors, però amb tota la teva xerrada hem vist que bàsicament el que controla l'epigenètica és la genètica, sí. Perquè són els enzims codificats per aquest gen els que determinen. Per tant, per mi l'epigenètica en aquest sentit no és més que una conseqüència del genoma. Sí. Que llavors en el fons l'origen és una mica el mateix. Tens sí. Mutacions en el genoma que et fan que l'epigenoma sigui diferent. Estaries d'acord? Jo soc catedràtic de genètica a la UB, per tant, jo he de defensar la genètica. Perquè si no el rector... No, però bromes. A mi mai m'ha agradat les preguntes de chicken and egg. Què ve primer, una cosa o l'altra? Perquè jo no ho sé. No ho sé, és difícil de provar. Jo sé que quan hi ha un pacient amb una leucèmia, un linfoma o un càncer, té de tot. Té coses... epigenètiques i genètiques. I a vegades comença una i a vegades comença l'altra. No saps que comencen les coses. És molt difícil de saber. Perquè pot ser una o l'altra. És que a vegades, imaginem un pacient que té una leucèmia d'una translocació, d'acord? Que s'han juntat, per tant, no és ni genètica, és cariotip, bàsicament, no? S'han juntat. Però per què s'han juntat aquests dos fragments de cromosoma? Moltes vegades hi ha una hipometilació en dues regions allunyades del genoma que fa apropar-les i que es barregen els cromosomes. Es pot dir, però ha començat l'epigenètica, que ha fet la translocació. Però per què ha començat la hipometilació aquella? És difícil, és molt difícil. Per tant, jo crec que és una bona combinació de les dues i no anem a ser, ara que està de moda, no anem a ser supremacistes. Sí, aviam, una darrera pregunta. Sí, avui el que he ensenyat, tots avui eren, quasi tots eren de metilació de l'ADN. Com es compara, per exemple, quan mires transcriptoma? En teoria hauries de poder sí. Comparar-los, no? Relacionar-los. La metilació de l'ADN és una part del transcriptoma, perquè el transcriptoma, per originar un transcriptoma, s'origina de moltes formes. Metilació de l'ADN, modificació d'histones, ARN codificant, epitranscriptoma... O sigui, tot això contribueix al transcriptoma, a la foto aquesta. La metilació de l'ADN a mi m'agrada més perquè és una mica més binària, no? És una mica més primitiva, no? És blanc o negre, no? 0-1, informàticament. El transcriptoma té
té molta variabilitat, té molts nivells, no? I això és una mica més positiu o negatiu. No és tant com la mutació, que és, tens una C o tens una G. No? Pues aquí està entremig, una mica entre un i l'altre. Per tant, l'escriptoma, a ell contribueix a l'epigenoma, però moltes altres coses més, evidentment. Però podria ser d'alguna manera més proper al fenotip, el transcriptoma. És que no, a més potser seria el postproteoma, és a dir, la proteïna modificada última, perquè el transcriptoma, molta gent diu, no té cap impacte en el proteoma, hi ha una tendència que diuen, el transcriptoma serveix per res, el que serveix són les proteïnes, i per tant, hi ha articles que demostren que la correlació de transcriptoma-proteoma és molt baixa, no sé, que s'han passat, crec jo, aquests estudis, no? Però hi ha gent que ho diu ara, per tant, és complicat això. I el proteoma no, sol el proteoma que està modificat, perquè té una glicosilació, però si no, no serveix per res la proteïna. Molt bé, doncs moltes gràcies. Gràcies.